tant! Molt bona vesprada, benvinguts un dijous més a Fem Esport. Benvinguts a esta barra lliure de l'opinió on avui centrarem la nostra mirada en el que envolta el bàsquet de la nostra zona i sobretot, i evidentment, el bàsquet de l'Units pel Bàsquet Gandia. Una setmana en la que, com ja els hem comentat, venim d'una importantíssima i gran victòria de l'Units pel Bàsquet front al Cal, 82-57, per a, entre altres coses, llevar la cara de la, derrota front a Arxena i, a més, bueno, per a reivindicar Alejandro Requena i demostrar que Rafa Llopis podria ser la incorporació que feia falta a esta primera plantilla de l'Units pel Bàsquet Gandia. Però bueno, aquestes són les meves reflexions. Volem sentir també les reflexions dels altres. En primer lloc, el nostre col·laborador pràcticament ja fixe, Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Així he de dir-lo de periodista esportiu. Sí. Però no puc dir-lo de entrenador, no, així sóc periodista esportiu. Va ser quan estava a la universitat estudiant. Era ostres. Però va ser, bueno, no anem a fer menció de per què m'extranya. El que sí que és de veure és que eres és molt aficionat, no té per ni un partit. Sí. Així és. També està amb nosaltres Alberto Alandete, número 1 dins de la penya del Bigotet, i, bueno, que s'ha molt, i avui ve, a més, documentat. Correcte. Lo primer que volia preguntar-ho, ja estem en falles, no? Ja estem en falles. Ja estem en falles, i per què dic que ja estem en falles? Directament al gra. S'ha notat excessivament que hi ha ben molts events fallers en l'entrada al partit front del Calp? Jo crec que no, no? Jo penso que no. Jo vaig veure el pavelló. Ostres. A veure, sí que és de veure que la zona de la penya Bigotet sí que estava un poquet més buida, no? De lo normal. Però el pavelló aquest any jo vull clavar-li un poquet de... fer-li mal a l'afició, no? De que no van al pavelló. Què està passant? No sé el que estarà passant, estaran cansats ja de veure sempre que estem en EBA i no pugem. Pot ser. Tu penses que bueno, afecta? Bueno, jo la part de la penya al Bigotet sí que se va ressentir. És que la penya al Bigotet, un poquet, perquè la gran majoria són falleros. Clar. A mi, com les falles no és una cosa que m'agrada excessivament, que me tenen pràcticament igual. Sense clavar-me ningú xardí. Pots clavar-te en tots els que vulguis. Falles no m'agraden, ho sé. Sí que és de veres que la resta del pavelló, sí que respecte a l'any passat, tal volta... Una baixada. Clar, veníem, el que parlàvem l'altre dia, veníem de la fase d'ascens, que el pavelló estava a reventar, i ara, pues, tal vegada se nota un poquet. Jo també ho he dit moltes vegades, que pel grup de la penya Bigotet del WhatsApp, que s'ha notat un baixó, no sols de la resta de gent, sinó de la mateixa penya, no? Que ja no s'anima com fa un any. Jo penso. Ojo. Penso, la meva opinió, eh? I ja ho vaig comentar també en el grup de la penya, perquè, no sé, es veu que el no pujar l'any passat va ser dur. Jo crec que tots pensàvem, inclús ho vam parlar, que la fase d'ascens podia, el bon ambient que havia, el bé que ens ho van passar a pesar de no pujar, la música, la connexió, jugadors, afició, que es mantinguera precisament d'aquesta gran família també dins de la plantilla, semblava que a priori, o la primera lectura que es feia prèvia a l'inici de la temporada és, eixa fase d'ascens ajudarà a portar gent al pavelló. Sembla que és tot el contrari. Sí, ha sigut un poquet bluff, o sea, va haver subidón, però després han tornat un poquet a la realitat. És dir, que, bueno, pues, no sé quines mitges he fet. Este any, l'any passat arribaven, jo crec que 700 de mitja vam arribar a fer. I ara que estaràs, 200 persones menys, a veure, sí que se veu, diguem, la nostra banda sí que se veu a topes, quasi sempre, la banda on està, les grades supletòries, eixes. L'altra, el frontal, que és la graderia més gran. La principal, ja. Sí, la principal, això es veu... La gent se concentra en el centre. Moltes calves. Correcte. I en este partit front al Calp, en concret, jo crec que sí que és de veres que hi havia la meva sensació, ho veiem des d'ahir i semblava que n'hi havia menys gent. Però bueno, sobre el partit, que vau estar els dos en el pavelló, què vos va semblar ixe 82-57 front al Club Bàsquet Calp? Primer, Berna? A mi no em va agradar el baixó que va pegar l'equip en el segon quart, si no m'equivoque. Va ser en el segon quart quan el Calp es va posar a 7 punts, crec, o a 8 punts, va venir un moment que es va posar a 7 punts, crec que era, i aquest baixó no em va agradar gens. Jo me'n vaig anar, de fet, del pavelló, justament,
I quan vaig tornar a entrar anàvem de 20 una altra vegada, si no m'equivoco, i dic, collons, per què això va això, no? Estàs competint, estàs jugant bé i de repente arriben 3-4 minuts, crec que van ser 6 minuts sense anotar o pràcticament alguna cosa així. No sé per què passa això. Si el trobes un altre equip, pues passa el que fa 2 setmanes en Archena, que el pot guanyar. Sí, bueno, això te ho pots permetre, entre cometes, tindre un baixó d'aixe tipus en un quart, mig quart, els 6 minuts aixòs que dies sense anotar en estos partits de Lliga, que, bueno, Xuesa afronta un rival teòricament un poc inferior, però quan vinguin els partits de deberes, o sea, n'hi ha que estar enxufat els 40 minuts que dura, o sea, els 4 quarts que dura el partit, perquè si no es fronta equips millors, eixe baixó farà que pugues no guanyar un partit. He fet aquesta pregunta i estava convençudíssim, però al 100%, de que tot anava a ser a l'avanç. No, bueno, a veure, llevat d'això. Estic sorprès, de veres. No, a veure, llevat d'eixe quart, la resta del partit va ser el que realment estem acostumats tota la temporada. O sea, a mi el que em va alegrar molt va ser tornar a veure a Sergi Vidal, del Calp. Ah, sí, molt bé. Que no recordava, l'havia perdut la pista i quan vaig entrar al pavelló i el vaig veure i dic, hòstia, té raó, si l'havia fitxat pel Calp. Sí, també em vaig dir, no sabia que estava allí. És un tio... És el que va revolucionar. Correcte. Vull dir, el que va portar el pes del partit, però ja ho portava fent. Ho porta fent tota la temporada, ho van comentar en César Banyols i en Nacho Mañó. Però jo he de dir, sí que és de veres que hi ha un xicotet baixó, però a mi em crida poderosament l'atenció la gran lectura que fan del rival. El Calp venia al pavelló seguint el millor equip en el primer quart de tot el grup B de la Lliga EVA. I en el primer quart li claves un 26-7. Ostres, fer una lectura boníssima de la part bona del teu rival i destrossar-la als nivells que jo crec que poques vegades han vist. De veres, per això em sorprèn que parlem a lo millor mal d'aquest partit. Que ara vos preguntaré, si parleu mal d'ací, ara vos preguntaré d'Archena i a veure què me digueu, però... Archena va ser... Ostres... A veure, sí que és de veres que van eixir amb molta intensitat el primer quart, com tu bé dius, a 26-7 el resultat ho diu tot, però després és de veres que es van tirar 6-7 minuts del segon quart, crec recordar, com si estiguera jugant jo Ripoll, Camarena i com si estiguera, saps? Però bé, m'imaginava que en algun moment tindria que eixir el nom de Ripoll. Sí, bueno, Ripoll ja sabem, alguna volia preguntar-vos, ja que la setmana passada no vam poder parlar, ja no pel partit d'Archena, del que ara també vos preguntaré, sinó per la... Vam estar estrès, justament vam anar en l'autobús amb l'equip, vam tornar amb l'equip, va ser un... Jo crec que va ser una expedició molt xula d'unió d'equip i afició, a pesar del resultat del partit i a pesar del partit. Però precisament sobre això vos vull preguntar. A pesar de la derrota, considereu que va ser un bon dia d'afició, de juntar... Ja no de passar-ho bé, ja no parlo de passar-ho bé i de fer-te dos cerveses o de fer-te dos refrescos i de desconnectar de la família. No, d'unió, equip, afició, que és el que jo crec que és important també. Sí, a veure... Ells jo crec que tenen aquesta comunitat, ja aquesta comunió ja entre nosaltres, l'afició i els jugadors. Jo crec que ja existeix i que és de veres que tu quan te'n vas a un pavelló a 2 hores de casa, veus la gent que ve allí, que és la gent que està animant el partit encara que estigui perdent, jo crec que això el reforça un poc més. Sí que és de veres que el reforça un poc més. A més, si alguns jugadors també van vindre després en el bus, en nosaltres... Aquesta comunió es nota, així que és de veres que haurem vingut més, segurament si haurem guanyat, jo penso, però és el que hi ha en aquest moment i sí, pot ser que siga forta la unió, més de la que era, però bueno, aquesta comunió ja estava, jo tampoc penso que siga algo molt més gran. Sí, va estar, la veritat que va estar molt bé. Al final va ser un partit que nosaltres com a aficionats, al final ves que
te ves vindre primer, segon quart, te ves vindre lo que podia, lo que anava a passar, i que eixe no era el dia. Pues al final, pues mos ho van passar, que vull dir, vam animar des de principi hasta el final, no vam parar d'animar, i bueno, al final uns quants s'uniren a la ficció de Archena, i aquells es van quedar flipats, la veritat, aquells es van, i mos van dir que bueno, que havien portat la un pabelló que, això van ser paraules d'un exdelegat que vaig estar parlant un rato en ell, que normalment l'ambient que se respirava en aquest pabelló tots els dissabtes que jugava l'equip en casa no existia, i que van tindre que vindre 80 persones de Gandia per a... Sí, no, la veritat, van flipar un poquet. És que jo vaig veure prou 80, jo no sé si era perquè venia el Gandia i la... Me arribava el líder al final. Home, clar. Però jo vaig veure prou gent en la part de l'Archena, però això en un... I en els aplaudidors. Els aplaudidors estos, sí, a mi em va cridar. Això se donaven allí el dia eixe, sí. O sea, ho entenc. I damunt també els refrescos estaven molt bé de preu en el bar. No, això... Veurem la nova concessió del bar del poliesportiu, si ens sorprèn o no ens sorprèn, però això són temes que no podem modificar. Podria vindre l'home d'Archena. Ell estava encantat. Ell recorda que ens deia, si dos o tres partits a la temporada com este, ostres, ja som mig rentable. La veritat que estava molt content en nosaltres, com no podia ser d'una altra forma. Va haver una persona que, no anem a dir qui és, no és necessari, però va haver una persona que al final del partit front a l'Archena ja s'havia, estàvem esperant, crec que eren aquells que eren els jugadors de les dutxes i demés, i em diu, Marc, no pugem, este any no pugem. No és broma això, jo em vaig quedar, no me crec que m'estigui dient això, però un partit perdut a domicili, i no crec que siga el pensar de l'afició, però sí que vull preguntar-vos precisament això: cregueu que pot ser el pensar de l'afició perquè front a un rival ja de més entitat mos passi lo d'Archena? Tenim por a qui mos puga passar una possible fase d'ascens a domicili en un partit fora, perquè probablement serà fora, esperem que no, ojalà et donaren a Gandia, però bueno, Salou va demanar-ho, Huesca va demanar-ho, bueno, evidentment en el nord d'Espanya es demanarà també ser seu, i en el sur. Cregueu que el que va passar en Archena pot ser un reflex de lo que puga passar en una fase d'ascens fora de casa? Jo crec que no és el sentir, bueno, per lo menos lo que jo he pogut parlar en la gent i tal, o lo que comentem en la penya i la gent que no és de la penya, no és el sentir de la ficció. És dir, nosaltres creguem firmament que este pot ser l'any, però també pensar en que se necessitava reforçar l'equip, cosa que no s'ha fet. Cosa que, a veure, el bloc és molt bo, anem líders, o sigui, anem prou sobraets, però l'any passat, en la fase d'ascens, va faltar alguna cosa. I penso que n'hi ha, doncs, s'haverà pogut aventurar una fitxa lliure, s'haverà pogut reforçar l'equip. Però bueno, s'han confiat en la gent que n'hi ha, i bueno, en fi, esperem que tot vagi bé. Jo penso que fa falta algo, però... Ara analitzarem què és el que penseu que fa falta. Ja vos ho vas preguntar l'últim dia i no teníeu completament ni idea, però avui puc preguntar-ho, no? Sí, avui jo vinc preparat. Vas preparat, no? Sí. Vale. Sobre lo de Archena. Ara parlarem dels fitxatges. Veient els equips que van pujar l'any passat així a Gandia, i és que van pujar també... Van pujar Tormes, Baskonia i Pozuelo. Pozuelo és l'únic a l'equip que podies competir, jo crec. Sí, Pozuelo va ser l'últim. Sí, l'últim partit, al final del diumenge. Veient els equips que n'hi ha, pots dir, sí, tinc millor equip que Pozuelo. Són tres els que pugen, segur que n'hi ha dos que són molt millors que jo, però jo penso que me la tornem a pegar, Marc. Jo soc d'eix... No recorde qui va ser el que m'ho va dir, però a veure si va ser ell, és que ara no ho sé segur. Crec que va ser ell, segur. No recorde de veres qui va ser, però ara després d'això... No, home, no n'hi ha que confiar. Va en sèrio el que estàs dient? No, Berna, ara va en sèrio el que estàs dient, eh? Sí, totalment. Penses que serà difícil? Sí, no veig, i ojalà em caigui en la boca, no veig a Requena, a Jovi,
fent-se un partit de 24 punts com l'altre dia en una fase d'ascens. No ho veig. I és el que falla. Pense jo, pense. Joli. És el que falla. Per no pujar, és el que falta és això. Perquè el va faltar el dia de Pozuelo, el dia de Baskonia també, però sobretot Pozuelo. Però Baskonia era més esperat. Sí, Baskonia te ho podies esperar. Sobretot Pozuelo, sobretot dia de Pozuelo. Tinguent un jugador que el faci 24 punts, puges aquest dia. Aquest dia puges. Però no va ser, però el partit de Pozuelo va ser en general, va ser una ruïna, sí, però o sea, per, ahí de tot, de tot l'equip i al final lo que jo crec a que este equip està caracteritzant-se, perdona, no, sí, no, lo que a este equip està caracteritzant-se és el bloc, no un jugador que destaque, sí, ho comentàvem l'altre dia, sí, el tema de les estadístiques, que aleshores en això que estàs dient de Jovi, jo pense que Jovi el tenim que recuperar de ja per és molt important. L'any passat va ser un jugador molt important i este any no està fi del tot. Sí, però en això, en el que parlem del bloc, també l'any passat érem el millor bloc. Jo, sí, era el millor bloc que n'hi ha. Tu ves qualsevol equip i dius, uf, a lo millor ix... Llevant de Baskonia i tornes en eixa fase d'ascens. Però eixe bloc, si t'arriba un tio que el fa 20 i pico punts i tu fas 3-10, necessites algo més que no siga sol el bloc. Necessites un jugador diferencial. I si han tingut temps fins a fa dos dies de poder fitxar, no un jugador diferencial, sinó algú que li doni o l'aporti algo més a l'entrenador, perquè si estàvem buscant algo era per alguna raó, no? Perquè l'entrenador tampoc està del tot content en el que hi ha. Estava mirant ara, per parlar i dir-ho exactament, el tema de les estadístiques, en el rànquing d'assistències, de punts i de rebots, en el rànquing entre els 10 primers no n'hi ha ni un sol jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, ni uno. L'equip líder destacat, a més, líder destacat ja no sols del grup EB, sinó de la conferència E, perquè ja amb la derrota d'este cap de setmana a Algíria és primer de les dues, de la EA i de la EB. De tota la conferència E és el líder i no n'hi ha ni uno entre els 10 primers en quant al rànquing d'assistències, rebots o punts, en una de les tres, que són les que tixen ràpid, no, en l'aplicació de la federació. Això jo crec que parla molt bé de l'equip, sincerament ho penso. Sí, sí, sí. No parla mal, tot però, el contrari, parla bé. Però llevat d'això, no sé si quan l'última vegada que ho vas mirar també érem l'equip més anotador de la conferència EB. No sé si encara continuarà sent aixina, però fa dues setmanes estàvem primers. Vull dir, això lo que comentes tu parla molt bé del grup i que... I ara la següent que és el que parlàvem. Què fitxaríeu? Què cregueu? Em consta que, com dic, mentre busque lo dels més anotadors, mentre ho busque, estic mirant el mòbil per veure les estadístiques reals, el club em consta que el que volia fitxar era un 4, un ala pivot, complementar aquesta zona de 4 en un joc intermig entre interior i exterior, més interior evidentment que exterior, però que tinguera bona mà també des de fora. No han fitxat ja en estiu a Rafa per això? No, efectivament, eixa és la clau, eixa és la posició que es vol reforçar, perquè Rafa, les coses s'han de dir en nom i cognoms, Rafa Llopis no ha rendit com s'esperava. A Rafa Llopis esperaven un Rafa Llopis com el de la Ginet, un Rafa Llopis que en el Ginet, en l'any que va jugar contra Gandia en el Ginet, recordeu aquí el Ginet que ho guanyava completament tot, que mos va guanyar, si no recorde mal, els dos partits de la temporada, tant en casa com fora, que estem parlant de fa dues o tres temporades, sí, tres, no? No, bueno, dona igual. I Rafa Llopis allà era molt bo, era un jugador diferencial, s'esperaven eixer Rafa Llopis, però el seu pas per Irlanda i la falta d'adaptació en el club no ha sigut. També vos dic una cosa, crec firmament que Rafa Llopis és el fitxatge. O un Rafa Llopis com el del dissabte, no? Correcte. Ahí és on vaig. Eixes el 15 punts i 7 de valoració, crec. I no sé si va fer dos tapons també o un o no. Sí, sí, va fer molt bon partit. Jo... Quint més anotador, el Luis pel bàsquet, eh? Quint més anotador. Quint més anotador. Ostres, el cinquè, evidentment, per a que ens entenguin. El cinquè més anotador del grup EB de la Lliga EBA és el Luis pel bàsquet. El que passa és, clar, si te'n vas a... És el menys anotat. Ahir, evidentment, sí. És el que menys punts rep de tota la EB. Que... Jo pense, i ho he dit, ho vas dir el dimarts en Ser Deportivos i així també en Fem Esport,
pense que el partit, i tant este com el d'Archena, perquè per a mi l'únic que salva de del partit front d'Archena és Rafa Llopis, més o menys. Per a mi, després del que he vist, si se li dona continuïtat, treball i confiança, el fitxatge és una cara coneguda i és Rafa Llopis. Pues, esperem que siga aquests dos partits, que siga un punt d'inflexió i vaig cap amunt i, com tu dius, que siga el fitxatge. Jo sóc de l'opinió que jo igual haver reforçat la posició de base, o sea, buscar un substitut de garanties de Joan Hernández. A veure, no tinc res en contra, evidentment, de Marrovilla, però a veure, el veig molt jovenet i crec que no ha millorat el que teníem l'any passat, que era Sergi Bordes. Entonces, jo sí que haver tirat per ahí, però bueno, és la meva opinió de aficionar que no té molta idea de bàsquet i és el que jo veig i les sensacions que jo tinc. Però ahí tens a priori el substitut de garanties de Joan Hernández quan no ha estat, ha sigut Javi Soler. Sí. No? Sí. És el que ha fet les funcions de base. En moments importants no ha sigut Mar Rodríguez. No, ni molt menys. No. Claro. Ha sigut Javi Soler el suplent o el que ha sigut abans que Joan Hernández també. Perquè ja va haver una època que Joan Hernández estava lesionat i va ser ell. I Soler era sí, el millor de l'equip. Més polivalent, claro. Bernat, tu què penses que s'hauria de fitxar? Pues sí, bueno, que s'haguera hagut fitxar, perquè ara ja no, clar. I si el club volia un 4, alguns aficionats, un base, jo un 2-3 anotador. Un 2-3 anotador. Sí, jo penso que falta això. Sempre ho he dit, ho he preguntat, què estàs buscant? Un anotador? Què busquen? Un anotador? No, una altra posició, un 4 i tal. No sé, està clar que estan Hobby, Requena, que si tenen el dia te poden fer 30 punts tranquil·lament, però en dos anys que s'han vist 4 o 5 partits d'aixòs. Yeah. No, jo crec que esta temporada, precisament Requena, també és una de les coses que jo he de fer esta setmana. És la temporada de Requena. Pues Requena, quan té la muñeca calenteta, ojo, eh? No, Requena li passa con les Pringles, tío, quan fa pop ja no... Esta publicidad gratuita. En el moment que enxufa dos triples seguits ja saps que és el seu partit. No, a mi em va agradar que clavarà, van ser tres seguits. Correcte. I el quart se'l va tornar a tirar. Això a mi m'agrada, si tens la confiança eixa, adelante. Estic buscant-les. Però vull veure-la més, vull veure això més en Requena, en Hobby... En Hobby, lo que... En Javi... Sí que, per exemple, veig a Javi molt bé per quan l'equip està diferent, però quan està... No sé, em falta alguna en atac. 10,2 punts per partit de Requena esta temporada. No. Superant els dos dígits, jo, joder, claro. Perdón. De veres, pensé que són molt bons números. Per Alejandro Requena no pretendràs... Anem a veure, és evident que no tenim un Ximo Ródenas, és evident que no tenim un Carlos Cerdán, justament ara els dos en el mateix equip i per baix en coeficient de l'Unis pel bàsquet d'un dia. És evident que no tenim aquest jugador, però... Tenim un bon bloc. Preferiries... No, preferiria que la mitja de Requena fora de 18 per partit. Ja està. Home, ell també, jo crec que també. Anava a dir... No vull que Cerdán, o sí, no vull que ningú altre jugador, vull que Requena tinga la confiança, igual que el Llopis. Jo crec que Llopis pot fer 14 punts o 3 partits, en el físic que té i la mà que té, perquè no té... Podria fer-ho perfectament, per damunt, votant, per damunt de tots, de sobre li dona. Doncs que agafen aquesta confiança. Jo crec que n'hi ha que, d'ara endavant, sobretot pel... com tot el que apunta que anem a classificar-nos per la fase d'ascens, tal i qual. A mi el missatge conservadorista del jugador no me'l dones. Estem classificats sí o sí, vull dir, ahir no n'hi ha volta de fulla, clar. Estem classificats, senyor. Estem classificats, jo quan és mi càmera. Estamos classificats. No, però és de veres, a mi el missatge del partit a partit a principi de temporada i per a jugadors, bé. Però ara mateix, qui diga que no estem classificats ja... El que vull dir és treballar molt la part mental i la confiança en si mateixa i en l'equip i en el bloc i en el que tens al costat, treballar-la molt
pensé que es gran percentatge de lo que pot ser l'èxit. I si alguns jugadors necessiten alguna cançoneta que animem... Correcte. Cada minut es animem en el camp. Crec que tots els jugadors tenen la seva cançoneta, no? Que n'hi haurà algú... No, però podríem fer-li alguna a Rafa Llopis més així... Rafa Llopis, un poc més animada. És que aquest cognom té difícil rima. Llopis... Bueno, però tot és buscar... Sí, sí, sí. L'altre dia... Mira, ho parlàvem en el directe del partit, que estava Pancho en la penya del Bigotet, en Nahuel i demés. Escolta, una cançó de zoo per a la penya del Bigotet no estaria malament, no? Pues no. Pancho és així... Pancho farà una cançó... Clar, no, que Pancho en zoo farà una cançó per a la penya del Bigotet, eh? Sí, sí, és el meu ídolo. O per l'Unix pel bàsquet. A mi el que m'estranya és que tenint-lo allí no li la demanareu. Ja, bueno... No, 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 no és plan, no? No és plan de dir-li, fes-te una cançoneta... Ah, no? Momento grupi... Ja, no, sí, no... Claro, venía de tapado. Estamos así como, no, hola, ¿qué tal? Así es para ir públicamente. Una canción para la peña. Si no, coneguere. No, no. Caga, entonces, dicen tinte de coches 10. A Totaro y estás así a mi costado. Anas per todo el estado, amor, en el concerto. Ya ves. Bueno, que... Pero bueno, pues eso, de iniciativa propia. Si Pancho o en general Zobalfer o la Fúmiga también podría hacer una canción para la peña del Bigotet. No, pero ahora parlando en serio. Estoy mirando antes los números de minutos per jugador. I llevat de Rafa Llopis i de Marc Rodilla, bueno, Rafa Llopis té 214 minuts en 18 partits, però llevat de Rafa Llopis, que és el que menys té, junt amb Marc Rodilla, que en té 169, ningú no baixa dels 300 minuts en la competició sencera. I això que han tingut baixes, perquè Joan Hernández, per exemple, té 309 minuts, vull dir, en 18 partits estem parlant. Sí, això parla de lo repartit que està tot i al final se traduixen les estadístiques. Sí, al final, la diferència de l'any passat en enguany, la temporada passada, és més que res que quan ixen el quinteto titular, el sisè home és igual o millor que aquests cinc. I el setè també. Saps que no n'hi ha aquesta diferència. Correcte. L'any passat sí que n'hi ha un poquet més de diferència. Enguany no n'hi ha tanta. I això és bo per a l'equip, clar que sí, però això no va donar-te una pujar de categoria. Jo recordo quan era, si no recordo mal, era Chimo Rodona, Shea Miller i Joan Hernández, o prèviament Carlos Gil. I d'ahir no ho tres, vull dir, era tots els partits i aixòs tres més dos. Tots els partits i aixòs tres més dos. Ara sí que estem veient una varietat de minuts de jugadors. Entre aixòs tres jugadors el fem 70 punts. No, claro, evidentment. Sales Miller i Rodona te fem mig partit o tres quarts de partit, però de veres penso que és millor la situació de no tindre ningú en el rànquing per anar líder destacat amb un conjunt. Eixa filosofia... Mesa ha fet un altre... O sigui, és totalment diferent del que hi havia en Víctor. I sí, pensem tot, jo crec que això és molt millor. Eixa filosofia que té Mesa és molt millor de tindre una plantilla completa, no un quinteto i anem a jugar molt en ells i ja està, si no tenim el dia, pues... Claro. Hasta luego. Ahí te pots permetre que uno no tinga el dia, però tens a set que sí que el poden tindre. Si al final l'èxit del teu xoc se basa en tres jugadors, en el moment que uno no tinga uno i mig, no tinga el dia, te'n vas al clot. Que és el que passava. Que és el que passava, correcte. Quan Chimo no estava bé, o quan Shea estava tocat i no estava al 100%, passava el que passava i era el problema. Sabem, no? Jo crec que és... Vaig a dir 85 per a que no em diguin que lo doy todo por hecho. Però es va jugar un partit en el finals de mes d'abril, o principis de maig, no sé exactament quin dia és, entre Unix pel Bàsquet i Llíria. Imagina que serà principis de maig, finals d'abril, principis de maig. Últim partit de Lliga és 15 d'abril. És l'última jornada. I la fase d'ascens és a mitat de maig. Mitat de maig, per això entenc que o final d'abril o principi de maig, ahí estarem. Bueno, l'important és que es juga a partit Unix pel Bàsquet Llíria. Ara mateix l'Unix pel Bàsquet està per davant. Llíria 100%? Home, Llíria 100% igual que l'Unix pel Bàsquet. Llíria jo ho dono per fer, sincerament. A no ser que este cap de setmana s'enfronta a l'únic rival que li pot també fer caure com és el Puerto de Sagunto, de Cristian Crudeli, per cert. Però... Però a priori el Llíria acabarà sent líder, igual que l'Unix pel Bàsquet acabarà sent líder. Jugarem en Gandia. Ara mateix es juga en Gandia.
Com serà aquest partit? Jo crec que aquesta pregunta ja la vaig fer l'última vegada. Com serà aquest partit? Pues, com serà? Serà una locura. Un escàndol. Serà una locura de partit. Serà un escàndol. Pues, com si fos una final de play-off, no? De la fase d'ascens. Almenys nosaltres volem viure la Xina també. O sea, és un partit entre els dos millors equips que n'hi ha en València. No, perquè és una part i l'altra. Sí, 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 de tota la conferència, eh. De València fins a Múrcia. Tot el Mediterrani de València i Múrcia és dos millors. I si guanyes, no sé si el dona també, vas com a primer, no? Crec efectivament, que és per això, aquest partit precisament és per això. Tinc així, contra qui jugaríem, si quedarem primers i si quedarem segons. Si quedarem primers, jugaríem contra el segon del grup A, és a dir, del grup del País Basc, etc. Sí. I els tercers del grup C, el de Madrid, i del grup D, el del sur. Si quedem primers, és a dir, un segon i dos tercers. I si quedem segons, igual és a dir, que l'any passat. Si es perd eixe, efectivament, si es perd eixe partit, ojo, perquè la cosa canvia. Jo, evidentment, jugaríem contra els primers del madrileny i del català. O sigui, passaríem de tindre un segon i dos tercers, passaríem a tindre dos primers, el madrileny i el català, i un tercer, el basc. Ojo. O sigui, la diferència és molt notable. Pues, hi ha que quedar primers. Entre guanyar o no guanyar aquest partit. La diferència és molt important i jo crec que aquest partit marcarà en gran mesura, després pot passar el que pugui passar, claro. Però marcarà en gran mesura si es puja o no es puja. Ara que ja no oblidem que Baskonia no venia com a primer, eh? Baskonia venia segon o tercer, recorda, del grup basc, perquè el gran Sissoko va començar a jugar en el Baskonia B a partir de la fase d'ascens, precisament. Sí, en la fase final que van fer ahir en el País Basc. Sí, ahir va fer la primera, dels primers partits, i després ja va vindre així, que a més venia, recordeu, va jugar el primer partit en Gandia, se'n va anar, va jugar en el Laredo, si no recorde mal, que era, no recorde l'equip en el que estava cedit, i va tornar per al segon i tercer partit. Sí. O sea, va fer una locura i després mos la va liar. Per cert, és que estem quedant molt ja sense temps. Tenies un missatge per algun jugador que estava l'any passat en el UCAM o alguna cosa així? Pot ser? Sí, però clar, ara ja no se pot, ara ja no se pot fitxar. No se pot fitxar. Eixe jugador és, a veure, tinc que fer una fe de rates. L'última vegada que vaig estar així vaig dir que Omar Ló, que és, jo estic enamorat d'eixe jugador, Conxua, evidentment. Mónica, no, de lo que tu vives. Vaig dir que jugava en el Baskonia i no jugava en el Baskonia. Clar, és que ens referim a Sissoko. Claro. No, però jo estava pensant en Omar Ló, en Sissoko no pensava. I tu no em vas dir res, tampoc. No, ho vas donar per bo. Entonces, Omar, vull canviar-te... Bueno, vaig enviar-li un missatge en anglès, eh? Ojo. Ah, bueno, tu sabràs. I el teu poder mediàtic vull que li el facis arribar. Bueno, ho intentarem. Hi, man. Omar... we have a big project for you next year in La Plata. If you come to Gandia, you can enjoy of this amazing weather, and okay. you can eat paella, fideuà, arroz al forn y puchero. And in Gandia you have a big fans club, and I am the president. Molt bé, molt bé. Sí, és el missatge. I el missatge. Fes-hi-lo arribar, que canvie Ponferrada, que en Ponferrada no fa res, per Gandia. Algo tindrà Ponferrada, no? Evidentment. No? I, home, algo tindrà Ponferrada, pues fred, no? Fred i pluja. Així en Gandia, un tio de, crec que és de Miami o Califòrnia, el solet estarà molt millor així, evidentment. Molt bé. Posarem als nostres realitzadors, ara després ho diré, subtítols en valencià per a que sàpiga la gent el que has dit. Jo crec que ha sigut prou no sé si s'ha entès. Anglès molt castellanitzat, no, molt espanyolitzat, no? De poble. S'anota que ho tenies preparat, eh? Sí, més o menys. Tenia pensat en el cotxe, venia perquè no m'he fluït l'anglès. Claro, no, sí. Molt bé. Tu tens algun missatge per a algun jugador, Bernat? És el teu moment, no, ara? És que no puc clar. Fer res després d'això. Millorar això és impossible. Lo millor que he vist en televisió, eh? Sense jo. Si anem a traure este trosset, sí. Això ja t'ho assegure. Anem a traure este trosset i anem a enviar-lo directament al community manager de l'equip de Ponferrada per a que hi faci arribar a Omar Ló. Això està fet, molt bé. I veurem.
Bueno, no sé qué está sonando, pero yo creo que es la señal de que ens quedem sense temps. Es la señal de que ens quedem sense temps. Es un despertador. Sí, Alberto, moltíssimes gràcies. Una setmana més. Un plaer, com sempre. Berna, com sempre, moltíssimes gràcies. Gràcies, també, Marc. I moltíssimes gràcies a tots vostès per estar sempre a l'altre costat. Això, les... Bueno, l'últim missatge és Ripoll, go home. Quina és la meva càmera? Eixa, Ripoll. Ripoll, go home. Bueno, pues això diuen des d'ací. Moltíssimes gràcies a vostès per estar una setmana més. Demà tornem, com sempre, amb més Fem Esport.